Pere! Què fots a la dutxa a aquestes hores? Pere! Entra, entra! Que això és una passada! Estic provant la nova roba de la PCR. És increïble. Au, va, surt d'aquí i anem cap al llit, que d'aquí 2 hores hem entrenat i després no me pots seguir. Es pot saber què fas? Mira, volia estrenar els pals i no he pogut estar de provar-los fent escales. Mare meva. Estàs fatal. Cal que et recordi que et vas fotre vestit a la dutxa? Espera. Necessites avituallament? Plàtan acabat de collir. El horno! Vinga, ara.